En aquest vídeo farem un petit resum de com optimitzar vídeos per pujar-los al YouTube i possibles estratègies per guanyar audiència. Comencem. El vídeo, protagonista en el canvi d'hàbits culturals. Avui en dia, i amb l'adveniment de les noves tecnologies, l'espectador s'ha convertit en usuari, és una persona que utilitza les noves tecnologies, i específicament l'ordinador, en aquest cas, i tria què vol consultar i deixa de veure allò que no li interessa. Aquest usuari, a més, en el moment que internet es converteix, a banda d'una font d'informació, en una eina de comunicació o en una eina per treballar, es converteix en creador de continguts. Seria el cas dels usuaris de vídeos. Són creadors actius i creatius. Editen els seus propis vídeos, els pugen al YouTube i es dediquen a moure'ls. El vídeo és un format en alça, cada vegada és més evident aquesta tendència, i a què és deguda? Bé, a la millora de les connexions, ara disposem de connexions banda ampla, normalment en el món occidental, i això ens permet la visualització del vídeo i de l'àudio que sol portar integrat, perquè són arxius i elements que pesen molt. I un altre dels seus atractius o de la seva potència seria l'atractiu del mateix format. És a dir, a tothom li resulta molt atractiu veure una explicació en vídeo, veure qualsevol cosa en vídeo. És un format molt fàcil de consumir, molt agraït. Unes petites dades que ens demostren la popularitat d'aquest element multimèdia seria que el 83% dels internautes dels Estats Units consumeixen vídeo online i en el Canadà ja arriben quasi al 90% dels internautes. En març del 2009 aquest 83% era del 77,8%. perquè veieu lo ràpid que pugen aquestes dades. Una altra pràctica bastant habitual dels usuaris d'avui en dia és el consum en diferit de vídeos d'internet. És a dir, la gent jove normalment el que fa és baixar-se aquells vídeos que li interessen, de les seues sèries favorites o de les pel·lícules que més els agraden, i aleshores els miren tantes voltes com volen i sempre que volen a través de la televisió. Per què és important tenir en compte això? Bé, doncs perquè és un canvi d'hàbits i aleshores implica que la gent que fa publicitat i les marques que volen arribar als espectadors i als seus potencials clients han de tenir en compte aquestes tendències perquè han d'estar presents en els altres canals i d'una altra manera per poder arribar a aquells potencials clients. Portals i xarxes al voltant del vídeo. Al voltant del vídeo n'hi ha molts portals i moltes xarxes. El més conegut de llarg és el YouTube, però també tenim Vimeo, que normalment es relaciona amb vídeos de més qualitat, i l'últim en aparèixer amb aquest espectre, amb aquest ventall de portals de vídeo, és Hulu. Darrere del Hulu està el Disney Channel i aquestes majors i grans empreses nord-americanes. A més, tenim tot un seguit de comunitats de vídeo, que són xarxes socials, que admeten vídeo i permeten la visualització del vídeo. Les més conegudes ho fan, seria el cas de MySpace, Facebook, Twenty i HiSync. YouTube, la plataforma. La plataforma de YouTube és força versàtil, fa 2 setmanes l'han tornada a canviar, és a dir, la canvien amb molta freqüència, això també és una de les característiques de qualsevol producte de Google. I què podem dir d'ella? Bé, doncs el més important i un element a tenir en compte que no és massa conegut és que el YouTube és el segon cercador per darrere del Google en volum de cerques. Estem parlant de volum de cerques dins del cercador intern del YouTube. Aleshores, això què significa? Això significa que s'ha convertit en una font d'informació i en una font de referència. Per tant, aquelles empreses o aquelles persones que vulguin donar-se a conèixer, és important que siguin presents al YouTube. Una de les característiques de l'èxit de la comunitat del YouTube és l'obertura del seu contingut a la publicació en plataformes de tercers. Gràcies a la característica de l'insertar, o de l'embed, que es diria en anglès, aquí el teniu, veieu que sota de cada un dels vídeos tenim els elements per fer-lo córrer, és a dir, per a compartir, aquí podem votar, aquí votaríem igualment,
Totes aquestes eines serien per a compartir-lo a través de les xarxes socials i veieu que aquí posa insertar. Doncs aquest insertar el que ens permet és agarrar el codi, que ens el dona i a més ens el selecciona, copiaríem i amb aquest codi l'enganxaríem en un blog, en una web, de manera que això ens possibilita en veure o inserir el vídeo que està penjat en el YouTube i poder visualitzar-lo a través de qualsevol altra plataforma. Alguns fòrums permeten veure vídeo, les xarxes socials que ja hem esmentat abans, i aquesta és una de les característiques de l'èxit que ha tingut aquesta plataforma. Què poden fer els usuaris a YouTube? Poden fer dues coses. Aquells que no tenen compte, el que poden és visualitzar vídeos i aquells que els agraden, aleshores compartir-los, enviar-los a amics i moure'ls. Els usuaris amb compte, o sigui, els youtubers, aquells que s'obrin un compte al YouTube, poden veure vídeos, poden compartir-los de manera externa, poden pujar vídeos, poden comentar vídeos existents, recomanar, votar, crear llistes de reproducció, gravar respostes a vídeos directament des de la webcam. Moltes d'aquestes característiques anem a veure-les a continuació. El primer que hem de fer és donar-nos d'alta. Un cop ens donem d'alta, podem participar en la comunitat de YouTube i aleshores tindrem un canal propi o simplement ens podem dedicar a pujar vídeos i a fer les nostres llistes de favorits o de reproducció. Jo ja tinc el meu propi compte. Això és com donar-se d'alta en qualsevol altre servei. Així és que aquesta banda, aquesta part ens l'estalviarem. I el que sí que farem, veieu? Ara aquí, on posava entrar, està el meu compte, jo soc a Ferrer B, i la possibilitat de sortir. I si em poso aquí a sobre, són totes les opcions que tenim disponibles. Mi canal, bandeja d'entrada, cuenta, suscripciones, mis vídeos, favoritos, d'acord? Aleshores, què és el que anem a fer? Suposem que no ens interessa tenir un canal i que l'únic que ens interessa és pujar vídeos. Aleshores, directament podem anar a subir. Aquesta mateixa pantalla, per pujar un vídeo, ens la trobarem quan entrem a les opcions, si anem a mis vídeos. Seria exactament la mateixa pantalla. Si veieu, aquí està ben destacat, pujar vídeo, i el que anem a fer és pujar un petit vídeo. L'altra possibilitat, i aquesta aquí la comento, és si tenim una webcam connectada al nostre ordinador, i activa, per suposat, directament aleshores podem gravar. Des d'aquí fem el play i aleshores normalment això s'utilitza per gravar respostes. En lloc de fer un comentari o un vídeo determinat, el que fas és li graves un comentari però en vídeo. Clar, estem dins d'una plataforma de vídeo, per tant promocionen la utilització del vídeo de diferents maneres. Pujar vídeos. Ok, aquí està. Si veieu, el procés és molt ràpid. Bé, és ràpid perquè la pel·li aquesta de prova que he posat ocupa molt poquet, fa 2 megas, per això és ràpid. Aleshores, si veieu, tot això és Ajax, que està superoptimitzat, és molt usable, fàcil d'entendre amb codi visual, d'acord? Propi del Google. M'informa que ja m'ha pujat el vídeo al 100%, una petita vista prèvia dels primers fotogrames, i com a títol em posa el títol que tenia el nom de l'arxiu, perdó. Com a títol, per defecte, m'agarra el nom de l'arxiu. Anem a veure aquesta part que és molt important, que seria la d'introduir les dades correctes en cadascun dels camps, per després que la gent ens pugui trobar. La primera de totes, les coses que hem de tenir en compte és que tots aquests camps del formulari de la pujada del vídeo han de seguir, per anar bé, un criteri SEO, és a dir, han de tenir una certa sensibilitat per cerca. El SEO és cerca. Això què vol dir? Això el que vol dir és que hem d'utilitzar paraules clau, metadades, paraules clau que es facin servir força en els cercadors.
Com sabem això? Bueno, prèviament, a no ser que ens dediquem al posicionament SEO o SEM, doncs no ho sabem. Aleshores, n'hi ha diferents eines que el que ens permeten és saber el volum de cerca que té cadascuna de les paraules que nosaltres triem. Aleshores, el primer que hauríem de fer és un llistat de quines paraules clau consideren que responen al vostre vídeo. És a dir, vosaltres heu de pensar, vale, jo pujo el meu vídeo, d'acord, i després l'usuari m'ha de trobar, perquè si l'usuari no em troba ningú visualitzarà el meu vídeo, i l'objectiu és que ens troben i que el vegin, perquè si no no el pugem al YouTube, el deixem a l'ordinador local. D'acord? Aleshores, l'usuari com busca els vídeos? Ho busca a través del cercador del YouTube, per tant busca en paraula clau. Així que vosaltres heu de posar en el lloc de l'usuari i pensar en quina paraula clau buscaria el vostre contingut, aquest vídeo en concret. D'acord? Aleshores, feu un llistat, amb aquestes eines acabeu de polir el llistat i després amb aquest llistat a la mà, o en la fulla al costat, es dediqueu a omplir aquests camps. La primera cosa que s'ha de tenir en compte, tal com veieu aquí destacada, és que el nom de l'arxiu de vídeo ha de ser ric en paraules clau i separades per guions, és a dir, res a veure amb el que tinc jo aquí posat. D'acord? Si veieu pel i prova YouTube, no informa de res, qualsevol vídeo d'aquí es podria dir pel i YouTube. Anem a posar-li un títol. Jo ja he fet aquest llistat de paraules clau, d'acord? I sé que n'hi ha una paraula que s'adiria bastant amb la pel·li aquesta de prova que puja, que es diu paisatges i té força cerques. Així que el títol es dirà paisatges. Podria enriquir una mica més, però ho deixarem així. Important, en el títol, a banda de posar les paraules clau, heu de posar sempre la paraula clau més important. Sempre n'hi ha una que té més volum i respon molt més acuradament al contingut que teniu. En aquest cas seria el de paisatges. La descripció. Què hem de tenir en compte en la descripció? Podem posar aquest, paisatges, són fotografies sobre naturalesa, la ciutat de Venècia, etc. Aniríem posant la descripció. D'acord? Aquí què s'ha de tenir en compte? Bé, aquí sí que disposem de molts caràcters per escriure, és una descripció, respon al concepte de descripció, és a dir, una petita explicació de la pel·lícula, de quin és el contingut del vostre vídeo, i el que és important aquí és que penseu que els 200 primers caràcters del que vosaltres poseu aquí és el que es veu en la pantalla de resultats. Quan algú busca és el que es veu en la pantalla de resultats, exactament igual que en els cercadors, les pantalles aquestes de resultats de cerca. Aleshores, què ha de sortir aquí? Aquelles paraules clau les poseu redactades, que teniu a la vostra llistat, i dins d'aquests 200 caràcters, compten els espais en blanc, heu de posar la vostra adreça web, important, de manera que algú que sols està mirant els resultats de la cerca pugui fer clic, i a més és un enllaç entrant a la vostra web, cosa que té molt en compte el Google. Suposem que aquí tenim les paraules clau, que siga, tota la descripció, i posem l'adreça web sencera, el meu web.com. I després continuaríem en la descripció. En aquest vídeo també es pot veure el que siga. Etiquetes. Etiquetes són aquestes paraules clau, en aquest cas sí que sense floritures, és a dir, directament la paraula clau, les keywords que se'n diuen, i separades per comes. En aquest cas seria paisatges, Venècia, naturalesa, aquesta també es busca bastant, d'acord? I aniríem posant. Més, la categoria. És important que classifiquem el vídeo, perquè n'hi ha molta gent, normalment tu et mous per interessos. Aleshores, a tu t'interessa, en un determinat moment, viatges i events, jo què sé, quan s'acosta l'estiu, i t'estàs planificant un viatge, de moment t'interessen viatges i events, que seria, de fet, la categoria que li correspondria a aquest vídeo. Aleshores, n'hi ha molta gent que navega per categories, per tant, és molt important que nosaltres categoritzem correctament el nostre vídeo. Més opcions que tenim. Tenim la de privacitat, pot ser privat el vídeo, d'acord? O pot ser públic, a gust del consumidor.
I després aquestes dues opcions que són l'enllaç, és a dir, si tu, per exemple, en el correu electrònic diries mira el vídeo que acaba de pujar, o mira quin vídeo més xulo ha pujat al YouTube, aleshores agarres i el que poses és la URL. Però si el que vols és incloure-ho en la teua pàgina web o incloure en el teu blog, com que pot visualitzar vídeos, el que faries és agarrar i insertar tal com hem vist al principi. Doncs un cop ja tenim això, li diem guardar canvis i ens emmagatzemaria tota aquesta informació que hem afegit al formulari. D'acord? Bé. Tindríem aquí. He anat a mis vídeos. Aquí van acumulant-se tots els vídeos que anem pujant. D'acord? Això ho veurem a continuació. Més coses a dir sobre els camps que hem vist. En el cas del títol, màxim 50 caràcters, i ja estaria. I en el cas de la descripció, tal com hem comentat, que es vegi la URL vostra. El vídeo que pugeu. El vídeo que pugeu pot tindre diferents formats, el YouTube el que fa és agarra i el converteix a flash. Per això es descarreguen amb tanta rapidesa i per això també té aquella pèrdua de qualitat tan evident, sobretot en el cas de que ampliés. N'hi ha molts formats possibles, d'acord, però de moment el que millor resultat està donant és MP4 amb àudio en MP3. I la resolució de 640x360 o 480x360. No interessa que siga especialment panoràmic, perquè si no se't fa una banda negra a dalt i baix, que queda bastant rara. I una altra cosa important i bastant de sentit comú. L'àudio i el vídeo ha de ser d'alta qualitat. Per què? Perquè després el YouTube ja, al convertir-lo a flash, ja baixa considerablement la qualitat. Con lo qual, si el material primer és cutre, el resultat final és molt cutre. Durada i mida. Tot i que els vídeos del YouTube, la veritat és que comencen a ronden més o menys els 5 minuts, una cosa així, el que s'aconsella és que si el que voleu és un vídeo d'impacte, aleshores tingueu com a referència els spots publicitaris, és a dir, 30-60 segons. Si vos estàs buscant impacte. En el cas que siga un vídeo explicatiu d'una cosa determinada, un vídeo de demostració o alguna cosa així, 2-3 minuts. D'acord? Límit. Fins ara, fins no fa gaire, el YouTube tenia el límit en 10 minuts de durada i 2 gigas. Ara ja es poden superar aquests límits. La veritat és que el YouTube no diu en quan es poden superar, però bueno, diguem-ne, poden passar de 2 gigas de pes i dels 10 minuts de durada. De totes formes, sobretot el del temps, teniu en compte que vídeos llargs es fan pesats i la gent els abandona. I una última cosa, la home del YouTube. La home del YouTube se la poden personalitzar a gust del consumidor. D'acord? Si anem a les opcions, anem a cuenta, on tenim allò els settings o les opcions més importants, i la tercera, veieu que posa personalitzar pàgina principal? Doncs aquesta el que ens permet és personalitzar la pàgina principal del YouTube, no la del meu canal, sinó la del YouTube. Aleshores aquí tenen tota una sèrie de mòduls disponibles i jo li dic quins vull veure i quins no. Doncs, bueno, vídeos del momento, recomendaciones personalizadas, i li dic guardar cambios. I aleshores, quan me'n vaig a la home del YouTube, estic veient una home personalitzada. D'acord? Clar, tinc la cookie en l'ordinador, amb la qual sap que sóc jo, em reconeix i per tant em posa la home que jo m'he dissenyat. I fins aquí el primer bloc d'aquest vídeo.